Espriu és un poeta metafísic, Espriu és un narrador divertidíssim, Espriu és un satíric que treu els defectes dels catalans a la superfície i per tant també ens podem veure quins són els defectes que treu les tipologies, els personatges, el Panets que passeja al cap, i quan llegeixes aquest conte en veus de Panets, de gent que es dediquen a passejar al cap i viuen d'això, i per tant serveix per conèixer millor aquest país, per conèixer-nos a nosaltres i per veure com amb la llengua catalana es poden fer monuments literaris de ressò i abast universal. Jo devia tenir 12 o 13 anys i van anar els meus pares a veure la primera història d'Ester. Tant estem parlant en plena postguerra, no? Estem parlant de l'any 60 i tants, no sé ara exactament, i me'n recordo que, bé, l'endemà, què? Anem a veure la primera història d'Ester, Espriu, la primera història d'Ester, no era clandestí, però se'n parlava molt poc als diaris, era una cosa molt especial. I què? Què et va semblar? Jo dic l'endemà. Jo potser devia tenir 13 anys o així encara. I diu, mira, fill meu, no he entès quasi res, però quin idioma que tenim. Doncs això, ara ja podem entendre molt més bé tot, i si no podem llegir, podem saber cada paraula de Caló, doncs què és el que diu, etc. Però aquesta idea de dir, he entès molt poca cosa, però tenim un idioma, escolta, que està entre els més ben cultivats del món i que ens donen uns fruits literaris comparables als millors, això també li devem a Espriu, i per tant el nostre deure és intentar conèixer i veure sobretot com és tan accessible la major part de la seva obra que s'ha fet un mite que no, i resulta que és que sí.